Molt bon dia a tothom. Disculpeu-me en primer lloc pel meu refredat, així que intentaré i tindreu la sort que intenti parlar menys i així us hi obraré. Molt bon dia a tots, gràcies per la vostra assistència, gràcies director general Antoni Díaz, Pepa Camil, la Lliga Pepa, Carles Tejedor, Josep Garcia. En primer lloc dir-vos que és ja l'any passat ho va ser, és un plaer treballar amb gent com el Josep Garcia, amb el seu impuls, amb la seva il·lusió, ha estat sempre realment molt senzill, molt fàcil, i això és molt agradable. Mireu, la Diputació de Barcelona, amb el món local, fa molts anys, al voltant de 40 anys, que treballa gestionant, en aquest cas, entre altres coses, espais naturals protegits al voltant de Barcelona, de la metròpoli de Barcelona. Coneixereu segurament el Parc Natural del Montseny, el Parc Natural de Sant Llorenç, el Montnegre, el Garraf, així fins a una dotzena d'espais naturals protegits, que sumen més de 100.000 hectàrees i abarquen més de 100 municipis d'aquesta província. Els objectius fonamentals d'aquesta xarxa d'espais naturals és, bàsicament sempre expliquem que això és com una mena de cadira de tres potes. Una pota es fa molt evident, que és la gestió activa per la conservació del patrimoni natural i cultural, perquè la cultura també és un patrimoni en aquest territori nostre, molt important. La segona és l'ús públic, l'ús social que d'aquest territori, de la gestió d'aquest territori es pugui oferir a l'usuari d'aquest espai. I la tercera és el desenvolupament econòmic d'aquest territori, allò que ja fa uns anys es va anomenar com a sostenible, amigable, etc., diferents maneres de qualificar-lo. Fa al voltant d'uns 15 anys, aproximadament, va néixer aquest projecte que es diu Parc de Taula. Fa 15 anys, segurament no era tan evident com ho és avui dia, afortunadament, que la idea d'agrupar, de posar junts en un projecte gestors del territori amb els productors d'aquest paisatge era quelcom de fonamental i estratègic. Realment va ser amb un viatge com a gestors d'espais naturals protegits. Participem de diferents federacions europees, la Federació Europea de Parcs, i tenim molta relació amb molts països. En aquest cas n'hi ha una de molt intensa amb Itàlia, amb la Federació Italiana de Parcs. I fa 15 anys estàvem a Itàlia treballant amb ells i ens vam adonar realment, això ho parlàvem ara abans d'entrar, com hi ha algunes cultures que saben extremadament bé com posar en valor allò que tenen. Els italians en són un cas. I vam dir, realment hem d'aprendre molt de moltes coses. I se'ns va acudir la idea de fer una cosa que es diu el Parc de Taula, que no era res més que intentar seure junts productors, però no només productors, també restauradors, perquè eren els grans intermediaris de posar en valor això respecte a la societat, amb dos objectius fonamentals. Un, jo diria que estratègic, un en principi era agrupar aquestes petites, normalment petites empreses, de productors, de restauradors, de cellers, d'establiments, d'elaboradors, d'escoles de cuina, etc., que malgrat la proximitat, Catalunya és un país petit, normalment, moltes vegades, no es coneixen. Encara que siguin veïns, no es coneixen. I cadascú fa la crítica del costat. El productor diu, oh, és que el restaurador no ve mai a demanar el producte. I vas al restaurador i li dius, oh, és que el productor no ve mai a vendre el seu producte. Tothom busca algun argument per justificar com és que no es col·labora més. El Parc de Taula volia entrar per aquí i d'altra manera, d'altra banda, no podíem oblidar la idea d'ofertar a l'usuari un bon producte i un bon servei vinculat a l'espai natural protegit, que és una marca intangible, mundialment reconeguda. Bé, aquest producte és del Parc Natural, aquest servei és del Parc Natural. Això els oferíem a canvi de posar-nos junts a treballar. I així va néixer. Hem anat ampliant, sin prisa però sin pausa, tots els espais. Avui dia hi ha més de 300 empreses vinculades al programa, amb les quals treballem en diferents coses, com per exemple anar junts a la Fira Àpat.
també anar a fires internacionals, a mercats internacionals, ajudar-los a crear plataformes de logística i comercialització, donar-los informació perquè esdevinguin punts d'informació del parc, etc. Ajudar-los de molt en la comunicació i en la divulgació a través d'aplicacions, de portals, de la gestió de xarxes socials. De vegades, quan parlem amb petits productors, ens en donem compte que potser d'entrada els hi exigim molt. Els hi demanem que continuïn fent un molt bon producte, però que a banda el sàpiguen comercialitzar, el sàpiguen vendre, entenguin de com gestionar una xarxa social, sàpiguen, ara ho comentàvem, com adreçar-se a una fira i saber professional i saber canviar el xip de vendre amb un usuari, un client, a vendre amb una altra empresa. I de vegades aquestes petites empreses prou feina tenen a continuar fent un bon producte. Bé, si amb això els podem ajudar, és aquest el nostre paper. I estem encantats de fer-ho a través d'aquesta fira. De vegades assistim a fires de caràcter internacional i segurament no hem d'oblidar que el primer mercat és el nostre mercat i aquest l'hem de cuidar. A Catalunya som a vegades molt bons venent coses a fora i ens hem de recordar de vendre-les a casa, que siguin els nostres i es donin compte que allò que estem fent realment és molt bo. Això passa sovint, és així, i no ho hem d'oblidar i ho hem de cuidar. En definitiva, estarem aquest cap de setmana com vam estar-hi l'any passat. Venen dos, ho deia en Josep, ho recordava en Josep, venen dues associacions de productors del Parc a Taula, de dos diferents parcs. Venen 4 cellers, venen també 4 cuiners a fer un show cooking el dilluns de diferents espais. I bé, tot això ho mirem de fer sempre en col·laboració, com deia i recordava abans el director general, en col·laboració entre institucions i d'institucions a entitats. Massa sovint ens hem oblidat també, les pròpies institucions, de si busquem col·laboració i cooperació, la primera cosa que hem de fer és generar-la entre nosaltres. Moltes vegades passa que cadascú ofereix més o menys el mateix. I en aquest sentit tenim un conveni de col·laboració amb el CCPAE, valoritzem especialment la producció ecològica, tenim un conveni de col·laboració amb Cuina Catalana per compartir objectius i feina i treballem i volem seguir treballant colze a colze amb aquesta fira que ens sembla realment un gran encert. Moltes gràcies.